Aquest matí, els capgrossos de Martorell han viscut una jornada tradicional i d'esperit nadalenc amb la tercera pujada del pessebre organitzada pels capgrossos de Martorell. L'activitat, que ja porta 3 anys d'història, ha plegat gairebé 40 persones, entre infants, joves i adults. Proposar fa uns 3 anys, que és altres que pugem, és una activitat del món excursionista, però com que dintre dels capgrossos hi ha molts excursionistes, doncs llavors ho va proposar una noia i llavors ens va semblar una idea maca. El pessebre, elaborat pels més petits del grup, ha estat el protagonista d'aquesta marxa, que ha estat canviant de portador. Bueno, com que hi ha actes vandàlics, doncs és el mateix, però l'anem refent, sí, sí. Els participants han recorregut plegats el camí que porta fins a la Torre del Clos, punt final de l'activitat i on s'ha instal·lat el pessebre. Deixem el pessebre, cantem Nadales i repartim carquinyolis, 4 ganyis pels nens i, bueno, el que passa que avui el temps, no sé quin temps farà avui a dalt, però em sembla que avui deixarem el pessebre i sortirem per cames, perquè em sembla que a dalt farà molt vent. Un ambient de germanor que va començar a la plaça de l'Església i d'estima pel patrimoni i les tradicions. I és que al llarg del recorregut, petits i grans han gaudit d'un matí de natura, tradicions i activitat física. L'any passat el vam deixar a la Torre Grimanella i el primer any el vam deixar al Castell de Rosanes. O sigui, anem canviant cada any un lloc diferent. Amb aquesta tercera edició, la pujada del pessebre s'està consolidant com una tradició nadalenca de la que no hi ha constància d'edicions similars al passat de la nostra ciutat.